Des del segle XIV, els pobles de l'interior de Castelló han recorregut els camins de les muntanyes en forma de romeries i peregrinacions que avui en dia encara existeixen. Sendes que, i cinc de les Useres, Xodos, Vistabella i Culla, es dirigeixen cap a un dels llocs més màgics de les nostres terres, el Penyagolosa. Allí, junt al gegant de pedra, els espera el santuari de Sant Joan, destinació d'estos camins a la recerca d'aigua, pau o salut. Un recorregut d'increïble bellesa natural i monumentalitat arquitectònica que vol ser declarat Patrimoni de la UNESCO. Són els camins del Penyagolosa. La rogativa de Culla n'és un exemple. La devoció, el fervor popular, és un sentiment majoritari de tota la població, de tota la comarca, en este cas sí, no sols de Vistabella, sinó de totes les rogatives, Culla, Useres, etc., dels pobles que anem ahir. Per nosaltres és molt important que se reconega aquest sentiment que nosaltres tenim per aquesta rogativa i també que se puga preservar al llarg del temps. És un sentiment que porta el poble des de Culla a Sant Joan i que portem aquesta devoció de camí de tornar al poble. Nosaltres, pobles al voltant, estem fent unes processons, unes rogatives, unes plegàries, que ens donem compte de lo que tenim i ho conservem. És algo que han viscut de xicotets, els nostres pares també han sentit contar a ells i ara ens agrada a nosaltres i ens agrada transmetir-ho als xiquets i que continuen. Ara vinc la xiqueta, me toca vindre en el cotxe divendres i dissabte, però si puc, vull vindre i vull que ella s'acostumbre que sàpiga el que sigui això. Un fenomen de gran valor humà i cultural que ha fet que tant les rogatives de Culla i les Useres hagin sigut declarades bé d'interès cultural immaterial. Esta peregrinació és extraordinària, es decir, tiene una sèrie de valors fantàsticos i la verdad es que he venido con varios estudiantes de la universidad y un grupo de estudiantes extranjeros y están entusiasmados con lo que han visto y con lo que han vivido. Es muy especial la unión del pueblo, es que si uno se cae el otro lo levanta, ¿sabes? O sea, hemos visto mucha unión, nos ha gustado muchísimo. Un camí d'arrels, tradició i germandat entre els participants al voltant del Penyagolosa que somnia a ser un camí de valors humans per a tot el món.